companyes i companys de solidaritat, compatriotes. Sabeu que tenim unes eleccions que són decisives per al futur del nostre país i per assolir la independència de Catalunya a curt termini, per a fer que el nostre país sigui un país lliure, un estat independent i que sigui el que recuperi la dignitat que ens mereixen com a poble. Aquí, al nostre país, n'hi ha molts que parlen d'independència o que diuen paraules ambigües, però l'únic partit que ha treballat per la independència, l'únic partit que es dedica a la independència, l'únic partit que es garantia d'independència, perquè sabem com fer-ho, és Solidaritat Catalana per la independència. Per això els mitjans autonomistes, per això els poderosos a Catalunya, aquells que han fet negoci de la nostra subordinació, per això volen que no hi siguem al Parlament. I per això ens amaguen els mitjans de comunicació. Per això fan unes enquestes en les quals resulta que totes les dades estan esbiaixades. Per això no volem que hi siguem perquè si som al Parlament som garantia d'independència, som garantia que no podran fer els altres partits allò que han fet sempre, parlar d'independència en la campanya i després oblidar-se'n, intentar pactes amb Espanya i dur Catalunya a la destrucció i a l'extinció com l'estan duent som garantia d'independència. I per això necessitem la vostra implicació, per això necessitem que tothom hi treballi, que parli, fer servir les xarxes socials i fer servir el boca a orella, perquè el decisiu són els vots que lliurement el nostre poble posarà en una urna el dia 25 de novembre. Parleu amb tothom, amb amics, amb coneguts, amb familiars, amb companys de feina, amb la gent que escolta, amb la gent que no escolta, parleu amb tothom i digueu-li quin és el nostre missatge un missatge d'un país pròsper, d'un país independent, d'un país que sigui capdavanter a Europa i al món, d'una democràcia en la que no manin els de sempre, que mani el poble, el servei de l'economia productiva, dels catalans i catalanes que treballen, que s'esforcen, que prenen iniciatives perquè siguem un dels països capdavanters d'Europa, perquè siguem la Holanda o la Dinamarca del Mediterrani. Ens ho mereixem, som capaços de fer-ho, compteu-li a tothom i aconseguim vots. Perquè només amb els vots s'aconsegueix la llibertat, s'aconsegueix la independència de Catalunya. Comptem amb tothom, fem-ho entre tots i duem al nostre poble a allò que fa tres segles que va perdre, a la independència, a ser un estat digne, a ser un estat democràtic, a ser un estat lliure. Visca Catalunya lliure.